especial a mi, no només la imatge, sinó tota una persona amb la seva espiritualitat. La festa del pare Palau, Francesc Palau i Quer. Doncs comencem donant gràcies a Déu per la seva vida, el seu model, i també avui l'Església ha beatificat el Joan Roig, veí del Masnou. Avui celebrem, per tant, dues festes d'Església, en nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. I que el Déu de la pau sigui sempre en tots nosaltres. Carmel Descalç, l'any 1835, va veure com les ordres religioses quedaven dissoltes a Espanya. Ell, però, no va deferir, i en les seves ànsies de proclamar l'Evangeli es va entregar a un apostolat actiu. Així ho proclamen uns versos en els gotxos que mossèn Roig Montserrat li va dedicar als gotxos, aquesta expressió popular que exalta les virtuts dels venerats. Diu mossèn Roig: gest de fe que il·luminava dins d'un món esma perdut. Fra Francesc, la vostra saba porta encís de joventut. I més endavant: mestre bo, dins la fermesa sembra en cura el sementer, donant vida a l'alta empresa d'un nou Carmel missioner. Efectivament, el seu èxit per servir els més desfavorits el portà a fundar l'ordre tercer dels germans i germanes de la Mare de Déu del Carme i Santa Teresa de Jesús, que van derivar de les actuals congregacions de les Carmelites Missioneres i les Carmelites Missioneres Teresianes. Pare Palau, l'any 1988, va ser beatificat pel Papa Joan Paul II. Avui, representants de les Carmelites Missioneres i del Carmel Sagrat Missioner de Badalona ens acompanyen en aquesta Eucaristia.